Per unes hores, avui la plaça de Salvador Seguí al Raval s'ha convertit en un circ, però no en un circ qualsevol. És un circ on ells són els protagonistes, no és un circ que nosaltres anem d'espectadors, sinó que ells són protagonistes en tot moment, i és una activitat que suposem que els agradarà molt. Els nens han posat a prova les seves capacitats, muntant en unes bicicletes singulars, fent malabars o equilibrisme. Semblava fàcil des de fora, però quan m'he muntat ja era més difícil. Me ha gustado la cuerda floja y esas cosas que tienes que poner el pie y bajas. És molt difícil. A la tele espereu que és molt fàcil, però quan ho fas tu... Y los zancos me han costado bastante. Los triciclos también me han costado. Perquè era molt petita i jo sóc més gran i quan m'he pujat m'he caigut. Bueno, he fet tot, però el que més m'ha costat ha sigut la corda perquè m'anava caient. Aquest taller de circ forma part de les propostes que el Casal dels Infants, en col·laboració amb l'Ajuntament, han programat per aquestes dates al Raval. Pels nens del Casal dels Infants i les famílies del Casal, tot i que també està obert a tots els veïns de la plaça, perquè passen un dia de lleure maco fora de casa seva i puguin gaudir. El circ és la primera vegada que es centra aquesta activitat del Casal, però és clar que és una experiència que agrada a tothom. Durant el matí han passat un centenar de persones.